visió de dir, si imaginem un món sense residus abandonats al nostre entorn, perquè és una probabilitat que és creixent. I tot això va venir al setembre de l'any passat, treballant a l'empresa on treballo. Ens van convidar, malgrat la Covid, a participar en un repte de neteja a nivell internacional i ens van donar una aplicació. Era opcional, però volíem participar-hi. I l'aplicació el que feia és que cada cop que feies una foto, que agafaves una peça, abans li feies una foto, la geolocalitzava i t'ajudava amb intel·ligència artificial a identificar què era allò, incloent-hi la marca comercial, per exemple. Llavors, això a mi, l'experiència em va semblar super... Uau, amb un potencial enorme, no? Llavors la visió va ser, això ho hauríem de tenir a tot Catalunya, no? I si poguéssim estendre aquesta tecnologia i empoderar a la gent, i és quan va néixer el Catalunya Black Challenge, i el que hem fet ha sigut treballar amb, diríem, la nostra essència és el que diem del projecte Papallona, que és que encara, que això és una cosa que vam aprendre aquesta experiència, que encara que només sigui agafar 3 peces, tothom pot ser part de la solució. Perquè si ara el que es fa molt és, doncs vas i agafes, no sé, el dissabte tothom agafa el puesto i són 2 hores de recollida. I molta gent diu, jo 2 hores no tinc. En canvi, recollir una miqueta de cada un i anar tot junt, que m'agrada la Covid, això va funcionar molt bé, se separa d'un equip, i tot això, amb la força de realitzar dades, es pot posar la solució. Aquesta és una mica